Tenim la foto i ara què? A nosaltres ens hauria agradat que fora el govern el que començara la intervenció, perquè d'aquesta manera segurament acotaríem també les nostres paraules. Perquè el primer que tindrà que dir i ara què serà el govern i plantejar-lo damunt de la taula. El que nosaltres ara, després de la foto, diguem i ara què, no arribem a ningú lloc. Nosaltres tirem en falta aquesta primera intervenció i per això potser moltes de les coses que estem dient potser després estan fora de lloc o fora de sentit. El que sí dona la foto és una situació greu que sabíem tots els que se presentaven a les eleccions sabíem que la situació era greu, que potser segurament a tots, inclús els que portem dins ja uns quants anys, ens ha sorprès la quantitat de deute que teníem pendent i podíem pensar en 2 milions d'euros, una cosa així, tirant, i segurament que el problema de tresoreria no estava tan damunt de la taula. Però que la situació era greu, la teníem tots, i en aquestes condicions se presentàrem a les eleccions. I en aquestes condicions anàrem, uns a un lloc i altres a altres, venem segurament un producte per a després demà de les eleccions. Clar, si el que hem venut és unes coses i ara de sobte ens entra la seriositat perquè trobem uns números que són molt negatius i anem a flagel·lar-nos i per tant a la població l'hem de dir que hem de tallar-le de tot, doncs queda molt bé. Però jo li recordo al govern que la campanya electoral acaba fa 2 mesos. I en la campanya electoral, en aquests números, milió d'alt, milió baix, ningú va posar damunt de la taula el contingut de retalls i de por que li anem a enviar a la població. Devem diners? Sí. Es deuen? També. Problemes de governs anteriors? Sí. D'este, segurament també, quan acabe, tindrem el mateix. Que cobrar-le a la tia Maria, el tio Pepe i a la no sé què era complicat i que, per tant, a partir d'ahir ha passat. Ha passat tant que estem en el que es diu que no hem pogut cobrar vora 9 milions. I devem 4. Clar, i ens agarrem a la xifra de que 4 sí que devem i que hem de pagar-los. Però segurament els 4 tampoc haurem de pagar-los. Segurament en aquesta mateixa relació que se fa de que no tot el que pense cobrar vaig a cobrar-lo, doncs potser tot el que no està en caixa en factures que tinc que pagar, doncs potser tot no està per pagar en la mateixa situació. Nosaltres agraïm l'informe, però li demanaven al regidor, li demanaven al govern, que això tenia que anar acompanyat de més coses, La foto té que anar acompanyada de més coses. Perquè, mira, un poble que deu 4 milions d'euros pot estar fatal, però potser estan ben invertits. I un poble deu 4 milions d'euros i és un despilfarro econòmic tremend. Per tant, i per això nosaltres sí que li demanaven en què no hi ha la factureta xicoteta, però potser sí que podíem estar d'acord en uns gastos a pesar de que el deute siga tan exagerat, o no. Perquè les inversions, lògicament, en el poble costen i no se recuperen de seguida o s'inverteixen per a molts anys. Aquest dato també el tirem en falta. I sobretot el que tirem en falta és i ara què? I ara què plantegen vostès globalment, igual que està plantejat així, globalment les xifres? Clar. I no esperem el retall o la proposta individual punt a punt. A la foto sencera, la resposta sencera per a poder acordar o no, discutir o no, respostes senceres. Que està alt? Sí. Que hem de tratar de recuperar, i per això nosaltres sí que se feim una pregunta i se la farem sempre, és a dir, i tot el món se la fa també. Quant de personal, diu, i diguem tots, treballa en l'Ajuntament de Silla? Quant de personal treballa en l'Ajuntament de Silla? I si tant de personal que treballa en l'Ajuntament de Silla no són capaços de recaptar tot el que tenim que recaptar, què tenim que més? Anar a més personal per a recaptar el que es deuen? O algo falla? Perquè en les vaques grosses, si paga, paga, i si no paga, no paga, i les vaques flaques, ara sí que tenim totes les puces. El problema és que hem estat 3 anys, també de veritat, de vaques flaques i pareix que a les puces no passaven res.
Per tant, el que nosaltres sí que esperem és quina és l'aposta que van a fer vostès per a poder sumar-nos en algunes coses i poder criticar-los en altres, però saber quina és l'aposta que van a fer vostès per a fer front. Perquè anar a les retallades individuals, doncs ahir farem demagògia tots. I si no, després ho comprovarem. Sí, breument per a dir-li que s'han quedat com estaven, és a dir, que tenim molts problemes, que no podem pagar, que la situació és la que és, i nosaltres esperàvem el següent pas. I ara què? I si no podem esperar, perquè vostè mateix està posant un dramatisme damunt de la taula, que no sé si tenim tots que posar alguna cosa per a tirar endavant, és què fem ara? Quina és la proposta del govern? Esperar al nou pressupost per a veure què? Mire, si ja l'estan dient que tenim menys ingressos que gastos, alguna cosa tindrà que dir vostè així un mes i mig després. És que el regidor d'Hisenda està dedicat a l'assunt un mes i alguna cosa tindrà que dir, crec jo. És que no és una situació de que no podem pagar la tinta, no podem pagar... Si a mi parem tot això, perfecte. I com a dramatisme i de més, i que vostès ho estan patint, segur. I que les empreses no poden pagar, segur. Però tindrem que traslladar també quina és l'aposta i per a on van anar les coses. A nivell global, dic jo. I si no, tots vegin la foto, està molt mal i esperem 2 mesos.